El barri de Mas Palau ha celebrat un any més, el segon, en el marc de la pandèmia de la Covid-19, la seva festa. Tal com va passar l'any passat, la programació d'activitats es va veure molt reduïda i condicionada a les restriccions sanitàries, sobretot a les limitacions que es van comunicar el dimecres anterior davant l'augment de casos de la 5a onada a Catalunya. Si bé aquest any hi havia previst fer un pícnic al carrer on cada família o bombolla podia portar el seu menjar i sopar a la fresca, finalment les restriccions no van permetre aquesta possibilitat, de manera que l'activitat del dissabte 17 de juliol al vespre, principal proposta d'aquest any, es va quedar restringida a l'assistència al concert i a la possibilitat, això sí, de consumir begudes a les taules que es van escampar entre el carrer Sant Agustí i la plaça Canigó. Començarem el concert. Teòricament, a 2:15 hem de plegar i els de la removida només tocaran 2 hores. O sigui, ja ens han dit que només tocarien 2 hores, farem una mica de descans i en total a 2:15 tothom cap a casa. La comissió de festes del barri va haver de comunicar el dia abans, quan estava previst que la gent pogués reservar la taula pel pícnic, que aquest no es podia fer, cosa que va fer enrere molts participants. Vora l'hora en què estava programat el concert, però, molts veïns i veïnes van fer acte de presència i es van anar acostant per gaudir de la música i per col·laborar consumint begudes al bar que oferia l'associació de veïns, amb l'objectiu de recaptar recursos per continuar tirant endavant la celebració. Tot i que ja van ubicar algunes taules i cadires, l'afluència de gent va fer que l'organització hagués d'afegir-ne més, organitzant els assistents per bombolles de convivència i garantint en tot moment la distància de seguretat i les mesures d'higiene. Buenas noches, buenas noites, Camón, bona nit a tothom. Hem preparat una sèrie de taules amb cadires perquè tothom pugui sentar-se adequadament i si al mateix temps de sentir el concert poden prendre alguna beguda, millor que millor. El servei de bar es manté igualment, que és l'única cosa que l'Ajuntament ens ha dit que el servei de bar no hi havia cap problema, que podíem servir servei de bar com un bar normal i corrent, ja està, simplement, i tothom es pot. L'única cosa que tothom ha d'estar sentat i el que està dret ha de portar la mascareta per venir a fer-nos la beguda, el que sigui, però un cop estan sentats no hi ha cap problema, sense mascareta. De fet, minuts abans de l'inici del concert, des de l'organització desitjaven que la resposta d'aquesta activitat fos bona i lamentaven la incidència de la pandèmia a tots els efectes. Esperem que sigui una bona acollida i nada menys avui fa un dia perfecte per sortir al carrer, que la llàstima és que tinguem aquesta pandèmia que ens està assotant a tothom, que ens està fent mal a tothom, exactament a tothom. Als barris, als bars, als restaurants, en fi. En concretament tots ens fa mal això. Si bé la preparació de la festa del barri de Mas Palau es va fer amb una sensació agredolça per les limitacions que de nou restringien el programa, el cert és que l'arrencada del concert va transformar l'ambient. Removida, amb la seva proposta enèrgica de versions de pop-rock de grups espanyols dels 80, va captivar l'atenció del públic des del primer moment. Buenas noches, bienvenidos, hijos del rock and roll. Los aliados de la noche. Bienvenidos al concierto, gracias por estar aquí. Vuestro impulso nos hará seres eléctricos. Bienvenidos. Que la vida ha sido otra marcha. De fatigas, desde los tiempos del GT, 20 años de caminos, a fin poder gritar a los hijos del rock and roll. Bienvenido, bienvenido. Entre les limitacions imposades per la Covid-19 hi havia la impossibilitat de ballar, però això no va impedir que des de les seves cadires els assistents seguissin el ritme i es deixessin contagiar del bon rotllo que transmetia la música. Poner tu nombre en la pared, amarte cada atardecer. Puedo perderme en el alcohol y dibujar un corazón. Fingir que existe
La formació Removida, nascuda a Banyoles, va repassar clàssics de referents com Miguel Ríos, La Guàrdia o Los Secretos, un encadenat musical que es va posar de seguida al públic a la butxaca. Yo no quiero que llores por mí cuando no esté junto a ti. Y ahora préstame atención. Tan solo quiero tu calor. Mayo, déjate arrastrar. Esta noche nunca acabará. No tengas miedo al despertar. No me busques en el viejo bar y me sigas al andar. Mis sueños el viento las borró. Tan solo quiero tu calor. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate, ja ho vi. A banda de la música, la festa de Mas Palau proposava encara dues activitats més. D'una banda, la tradicional missa en record dels difunts del barri i de l'altra, una novetat d'aquesta edició, una gimcana digital a la que es podia participar utilitzant el telèfon mòbil. Bé, bàsicament la idea era donar a conèixer una miqueta el barri a través d'aquesta gincama, ja que no podem fer-ho personal, diguem-ne, doncs vàrem pensar fer-ho a través dels codis QR. Aleshores, des d'aquí, davant de l'associació de veïns del local, hi ha el primer control i hi ha l'explicació de com funciona, quines coses es necessiten per poder-ho fer. Aleshores, adjunt al codi QR també hi ha un mapa d'orientació fet per l'ocasió, de tot el barri, on hi ha tots els punts de control. Llavors la gent lliurement pot anar al control que ells vulguin i escanejar el codi QR i respondre un petit formulari que se'ls hi obre d'aquell lloc. Hi ha una miqueta d'explicació històrica i unes preguntes relacionades amb això. I la idea és que passegin una mica pel barri, vegin que hi tenim coses antigues, coses d'interès, que no només són carrers, no? I mira, de moment és el primer any que ho fem, si es pot repetir. D'aquesta manera es van crear 7 parades o punts de control amb un codi QR a cadascuna, on el participant només havia d'escanejar el codi, llegir la informació que apareixia en pantalla i contestar les preguntes pensades per a tot tipus d'usuaris. Hi ha preguntes curioses, no? Com, per exemple, qui vas a la Riera, doncs a veure si estem al mateix nivell que l'Estany o no, perquè són preguntes que potser no t'has formulat mai i es pot fer en família, es pot fer sol. Hi ha preguntes que sí que són més rebuscades, més pensant en els adults que han llegit la historieta, i hi ha preguntes que és més pels nens, no? De compteu quantes escales hi ha per anar d'aquí a aquí, o quants arbres hi ha aquí a la plaça. Hi ha una miqueta de tot perquè tothom hi trobi el seu espai. Malgrat la presència de la Covid-19, un any més el barri de Mas Palau ha pogut donar continuïtat a la seva festa, esdevenint per segon any consecutiu la primera de les dues úniques festes de barri que mantenen la celebració a Banyoles. Etnocatalònia celebrarà la 5a edició a Banyoles després del parèntesi de l'any passat degut a la pandèmia. 27 noies i nois arribats de diferents punts del món, aquest any sobretot d'Europa, estaran a Banyoles fent aquesta residència artística, portant la seva música i creant noves sonoritats amb els seus companys i companyes. Encara s'ha de confirmar si podran venir uns quants participants més des de diversos països d'Àfrica, ja que estan pendents dels visats i els requisits que se'ls demana perquè les normatives d'aquells països són diferents en referència a la Covid-19. Tot i això, la 5a edició d'Etnocatalònia es durà a terme amb la màxima normalitat possible del 23 de juliol a l'1 d'agost. El regidor de Cultura de Banyoles, Miquel Cuenca, ha destacat que aquesta proposta encaixa molt bé amb la ciutat perquè és més que un festival de música. I crec que això ho converteix en una cosa molt atractiva per a una ciutat com Banyoles, que
reuneix, com ja hem parlat en d'altres ocasions, totes les característiques i tots els factors, tots els elements per a ser un espai molt atractiu per a aquest tipus de propostes de residències artístiques, com també ho és per a propostes de tipus esportiu, no? I doncs ens sembla que està molt bé que projectes com Etno tinguin com a seu permanent Banyoles, perquè és una manera també de reivindicar el potencial enorme de la ciutat com a espai de trobades culturals nacionals i internacionals. A banda de la residència artística, també es farà el Festival Etno amb actuacions i concerts gratuïts a la ciutat. A diferència de les edicions anteriors, que la majoria dels concerts es concentraven a la plaça Major, enguany s'han repartit per altres escenaris com l'Auditori, la Torre de Rem, els Banys Vells i el Monestir. Tots els concerts són gratuïts i en alguns casos cal retirar entrada prèvia. Es tracta d'anar mirant cada cas com s'ha de fer aquestes reserves, val? I en cada cas tot això està pensat perquè precisament tot el tema aquest de seguretat en el cas aquest de les restriccions de la pandèmia doncs tenir-ho en compte, val? És a dir, les entrades doncs l'aforament serà limitat, controlat, etc. Com es va fer l'any passat doncs amb la programació de la Fresca o com s'ha anat fent tot aquest any amb la programació de Cultura Banyoles. La programació començarà el 27 de juliol amb els concerts individuals dels residents de l'Etno i seguirà amb la companyia Minimíssima, Cat Klezmer Trio, Flor de Canela i Laura Esparza i Carlos Esteban, entre d'altres. També es farà l'espectacle de l'Etno Orquestra com a cluenda del festival. Tota la programació es pot consultar a la pàgina web de Joventuts Musicals de Banyoles. Pel que fa a la gira de l'Etno, enguany només es farà una parada a Moià, el 30 de juliol. Les sardanes han tornat a la plaça Major de Banyoles un any més durant 5 dijous dels mesos de juliol i agost. El Foment de Banyoles ha tornat a organitzar els dijous 7 de 7 audicions de sardanes protagonitzades pels més joves de les cobles del territori. La primera en actuar aquest any va ser la cobla del Col·legi Santa Maria de Blanes. El vicepresident del Foment, Xavier Rodoreda, ha recordat que aquestes audicions s'organitzen amb 2 objectius. El primer és recuperar les activitats de la Fresca que es feien a la plaça Major fa anys enrere. I el segon, donar oportunitats d'actuar als joves que s'estan formant en la música de cobla. Uns estudis que es començaran a impartir des del curs vinent també a l'Escola Municipal de Música de Banyoles. Amb això estem en un projecte amb l'Ajuntament, amb l'Escola de Música, i aquí entràvem al Foment, també col·laborem, que és que aquí a Banyoles ara es podrà estudiar instruments de cobla. I, clar, una de les coses que van dir que estaria bé doncs és que vingués a tocar gent d'altres escoles de cobla que fossin joves. Veus, aquí hi ha ple de mainada, des d'aquell Flabiol, que és molt petit, el seu mestre, que és el contrabaix, i així la gent veu la manera que es pot aprendre i doncs així també és un al·licient per si algú d'aquí a Banyoles vol aprendre, diu, bueno, no és una cosa tan rara, si hi ha gent que d'allò. Rodoreda ha explicat que s'adaptaran a totes les mesures de seguretat que es puguin anar incloent al llarg dels dies. De moment, els dijous 7 de 7 han començat amb la permissió per poder ballar. Això sí, igual que es va fer en l'aplec de la sardana, els balladors només podien ballar amb la rotllana que se'ls assignés. Que escolten, no hi ha problema. Escolten a les terrasses, com que segueixen el protocol Covid de la restauració no hi ha problema, però pels balladors sí que és important que es vinguin allà, els apuntem en una llista, ja els hi hem donat aquests números que eren dels concursos, vull dir, hem passat d'aquests números de fer-los servir un cop l'any o res, o en aquest cas l'any passat cap, i ara ja serà un habitual, ja veus, vull dir, ja tothom té el seu número i ja estem acostumats. La limitació és de ser 10 persones, hi ha el gel hidroalcohòlic, la mascareta, la rotllana, apuntar-se sobretot a la llista i els donem aquest adhesiu i així saben quina rotllana estan. La resta d'actuacions seran els dijous 22 i 29 de juliol i 5 i 12 d'agost, sempre a partir de les 9 del vespre, excepte el 29 de juliol, que l'audició començarà una hora abans, a les 8. Les corals Veus de l'Estany, la Vall del Terri i el grup de caramelles de Sant Miquel de Campmajor tornaran a posar-se davant el públic per primera vegada des que va començar la pandèmia. Amb la voluntat de recuperar en certa mesura la trobada de corals que s'ha hagut de suspendre en els mesos anteriors. Aquestes 3 agrupacions s'han posat d'acord per deixar la seva etapa telemàtica i tornar-se a trobar.
tenim moltes ganes de sortir de les pantalles. Hi hem estat des del març de l'any passat, assajant a darrere les pantalles per Zoom, i ara tenim moltes ganes ja de cantar als carrers i que la gent ens senti, també sentir-nos nosaltres mateixos, perquè, esclar, amb el Zoom és el que passa, que tampoc no ens sentim, només em senten a mi i cadascú de casa seva va cantant i dintre la seva intimitat. I ara serà una sorpresa quan ens reunim i realment ens sentim, perquè no sabem massa tampoc com anirà. Esperem que vagi bé. En total han preparat 4 concerts, el primer aquest mateix diumenge, 25 de juliol, a la plaça de les Escoles de Sant Miquel de Campmajor. La resta d'espectacles seran ja durant el mes d'agost, els dies 1, 8 i 29, a la plaça de l'Església de Cornellà del Terri, al Parc de la Muralla de Banyoles i a la seu del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, respectivament. En total hi haurà una 80ena de cantaires davant el públic que cantaran plegats per primera vegada després de molts mesos. De fet, els cantaires de la Coral Veus de l'Estany s'han trobat presencialment per primera vegada aquesta setmana, ja que des del mes de març de l'any passat els assajos han sigut tots telemàtics. Totes les actuacions seran a les 8 del vespre. Cada coral cantarà el seu repertori, però també compartiran 2 cançons entre tots 3. El cicle de sortides Conèixer el Pla de l'Estany tornarà aquest proper curs a partir del mes d'octubre i des del Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles ja s'han preparat les sortides que es faran si la situació ho permet. En aquest sentit, un any més començarà el cicle amb una sortida per Banyoles. En aquesta ocasió, els participants podran resseguir el Rec Major, aprofitant el condicionament d'aquesta ruta que ha estrenat aquest estiu l'Ajuntament de Banyoles. Aprofitaríem aquests plafons i aquesta ruta programada per visitar tot el que són molins i rentadores del Rec Major. Començaríem pels Banys Vells i aniríem baixant fins a la Farga i llavors, tornant de la Farga, a veure si tenim sort i podem veure el molí de Can Boada. A la resta de sortides de l'any es recuperaran les propostes que quedaven pendents amb Ernest Costa. El mes de novembre s'anirà a Sant Aniol per veure la Cova del Bisbe i el mes de desembre es visitarà el Pou de Glaç de Can Mitjà. Aquestes 2 sortides estan relacionades amb l'exposició que es va fer el 2020 al Museu d'Arder sobre Ernest Costa i que es van suspendre degut a la pandèmia. De cares a 2022 continuaran les sortides i es preveu visitar Vilademuls el mes de gener, el mes de febrer està prevista una visita a Serinyà, el mes de març es farà una ruta per Porqueres i Sant Miquel de Campmajor i l'última visita del curs seria el mes d'abril a Fontcoberta. Intentem anar a llocs que tenen un interès, o sigui cultural, paisatgístic, o aquests llocs emblemàtics de cada... I intentem, visitar cada municipi de la comarca. Esclar que fem unes 6-7 sortides a l'any i tenim molts més municipis que no sortides, però intentem almenys anar repartint que puguem anar a visitar tota la comarca. Però esclar, tenim una llista ja llarga de totes les sortides que anem fent. Aquí seria interessant, aquí hi ha això, podríem venir a veure allò. També des del Centre d'Estudis Comarcals, com que hi ha el grup que es dediquen a recuperar patrimoni, doncs també aprofitem segons quines actuacions fan per anar a visitar les últimes actuacions que han recuperat de monuments o llocs o el que hagin fet en aquella temporada. El format serà el mateix d'anys anteriors, trobant-se a les 9 del matí a la plaça Cervites i des d'allà els participants es desplaçaran a l'indret a visitar per tornar cap al migdia.